Aquests dies tots els centres públics de Cardedeu han fet la jornada Portes Obertes perquè tant els pares com els nens puguin acabar de decidir a quin centre volen iniciar o continuar els seus estudis. Nosaltres, dissabte al matí, ens vam apropar a un institut. Queda aproximadament un trimestre perquè s'acabi el curs educatiu 2008-2009 i ja és hora de començar a pensar per quina escola o per quin institut optarem de cara a l'any vinent. Els més menuts hauran de decidir entre l'escola Les Aigües, el Mil·lenari, Germans Corbella, el Graners o Camp Manent. I els alumnes de 6è de primària hauran de donar el pas a l'ESO, a l'IES Manel Raspall, al SUI o al CESPLA Marcell. Cada un d'aquests centres ha realitzat una jornada de portes obertes per informar a totes les famílies de tot allò que poden aportar. Benvingudes, aules obertes, treballs exposats, xerrades i alumnes guies per donar tota mena d'informació. Cada família té un criteri a l'hora de decidir-se per un centre o un altre. Algun dels aspectes que es valoren és la proximitat al domicili, l'atenció als idiomes estrangers, el treball en equip o el civisme. Tots els pares, però, consideren que el professorat ha d'estar pendent dels seus alumnes, però que alhora els hi doni una mica d'independència. Els alumnes, però, es mostraven més interessats en altres temes, com les excursions, el caràcter dels professors, les festes especials o les activitats extraescolars. En moltes ocasions la decisió està influenciada per les amistats, és a dir, un alumne acabarà anant on la majoria dels seus amics i amigues vagin per una millor integració en la nova etapa, si es tracta del pas de primària a l'ESO. I el que valoro bastant és el tema del civisme, que pel dia de demà és important tant a nivell escolar com a nivell laboral pel dia de demà. I després també doncs, l'organització de l'escola, com està organitzada. El primer que tenim en compte sobretot és a nivell pedagògic, el que estudien, les matèries, els professors i després també bueno, l'entorn en què es bellugui el nano i una mica els amics i les instal·lacions després. L'educació, la proximitat i bueno, també els companys que ells poden arribar a tenir no? al costat, que és el que fan els seus amics. Pues que fessin una bona transició del que és l'escola a l'institut, que consideressin l'edat dels nens, que separin el pati per edats. És evident que a Cardedeu hi ha un bon nombre de centres educatius amb algunes diferències entre ells, però sigui quina sigui la decisió, serà l'acertada.